La nostra granja és ja forma part de 6 generacions d'aquí a l'Horta de Lleida. És una granja d'engreix que antigament havia sigut una vaqueria de llet. Fins a l'any 2009 havíem sigut vaquers de llet, és a dir, 24 hores del dia estàvem disposats que si un part, que si munyir, que si enseminar, era un lligam molt, molt fort durant tots els dies. I vam decidir, doncs, quan se va jubilar el pare, doncs, canviar i fer una granja d'engreix, molt més còmodo, i vam orientar-ho cap aquí. Què va passar? Que la granja d'engreix realment no tens els beneficis que tens amb una vaqueria de llet. Per tant, vam intentar, amb els germans, reinventar-nos i fer una visita dins de la granja que ens ajudés a que els nostres fills o filles hi agafessin ganes de voler seguir. No? Entre aquestes vam conèixer a Nomon Cultural, que són 4 professionals, que són historiadors, i també ens van ajudar que el projecte fos visible. Les escolars, que són més o menys del setembre-octubre, també es fan algunes primeres sortides, i en temps de primavera serien les escolars, que durant la setmana contracten el dia, poden ser només matí o matí i tarda. I llavors passen, si venen tot un dia, doncs venen, esmorzen, ensenyem uns tallers, fem 2 tallers pel matí i un per la tarda, de coses que, doncs, pot ser munyir una vaca, fer una bossa d'olors, sembrar llavors de girassol o de palometa, fer farina amb panís, fer farina per les vaques i preparar el menjar per les vaques, fins i tot hi ha un taller d'engranatges per gent més adulta, i intentes fer que passo el dia construint i veient que la feina de pagès està molt ben treballada. No és simplement anar a treballar al camp i a cop de xapo, sinó que tenen la idea i tot, és una cosa bona. No? I entre cap de setmana és públic familiar. El que entra a la web i vol contractar per vindre a la família, 3 persones, 5 persones, 10 persones, ensenyem com va transformar l'Horta de Lleida, visitem una casa antiga, veiem el galliner, l'hort, donem menjar a les vaques i acabem ensenyant el producte de proximitat. Aquesta és la base. I durant tot l'any, durant les temporades d'estiu, que la gent, doncs, no té col·le, i els caps de setmana, doncs, anem més a la platja o així, el que muntem és unes activitats. El juliol normalment són un taller de patates, de collir patates, i també un taller de tomates, com se fa la conserva de tomates, i també un taller de flor de pericó, que ensenyem a fer l'oli aquest de cop, i després ja de cara a l'agost estrenem un laberint de panís. A través d'això intentes introduir que la gent tingui l'estima per la terra. Una de les coses és ensenyar el producte de proximitat, tant nostre, que nosaltres fem una cervesa, i possiblement d'aquí uns anys farem la carn dels nostres vedells, també podrem vendre aquí a la granja, com els productes dels veïns de l'Horta de Lleida, que, doncs, hi ha diversos veïns que fan envasats, sigo sucs o sigo conserves, i també fer un reconeixement a aquesta gent, no? Que són veïns nostres, que fa molts anys que estan fent un producte de qualitat i que també es mereixen de ser reconeguts. A través de la nostra granja fem una mica de propaganda per amb ells i per tots, perquè al final, si tu fas propaganda d'ells, també t'estàs fent propaganda de tu, no? És un win-win, no? I llavors també, com la paraula diu, agricultura, no? Intentes ensenyar que les coses de camp tenen una cultura i que sempre pots aprendre, i això està molt bé.